Aquest diumenge, la nostra tradició torna a tenir una cita a l'Ermita de Brugués. Aplec de Brugués 2018. A partir de les 10 del matí, missa, cant coral, danses, balls tradicionals i actuació castellera. Per dinar, botifarrada. I en acabat, ballada de sardanes. Consulta tota la programació a vegas.cat. Ajuntament de Vegas.